Tens preparada la medicina del número 16? És damunt del prestatge, com sempre. Anna, per què ets sempre tan freda amb mi, eh? Em fas mal, deixa'm en pau. Tranquil·la, nena, tranquil·la. Sempre he pensat que tard o d'hora tu mateixa vindràs al meu llit. Tot és qüestió de temps. Ah, sí? Anna, et posis com et posis, tu sempre estaràs apetitosa. Ets un desgraciat. On vas amb això? Què passa? Vols ensenyar-me a fer el meu treball, eh? Ja saps quines són les normes del doctor. Les normes... Deixa't estar de normes. Jo haig de tractar-los cada dia. Jo i no el doctor, m'entens? I sé molt bé que aquesta medicina els pa de conya a tots aquests cabrons. Ets un animal. Gràcies. Desperta't, porta, cabró! Sí, la veritat és que estic contenta. Em trobo molt més bé. Bé, d'acord, ja ens veurem demà. Bona nit. Bona nit. Encara treballant. Vols venir a fer un cafè? Ha de ser ara mateix? Jo ja he acabat i fer un cafè amb tu sempre serà molt més agradable. D'acord, ara vinc. T'agrada que t'hagi acompanyat en aquest viatge? És clar, dona. Ha estat una bona idea aprofitar aquest viatge de negocis per tornar a visitar els llocs on vàrem estar fa tant de temps. Ens feia falta una escapada com aquesta. Estic contenta d'haver tingut aquesta idea. El que no sé si ha estat una bona idea és agafar aquesta carretera. Per què? El paisatge és molt agradable.
Sí, però abans d'endinsar-me per aquesta carretera que no conec hauríem d'haver posat benzina quan hem parat per esmorzar. Fa estona que estem en reserva. No et preocupis, home. Alguna gasolinera trobarem per aquestes rodalies. I ara què? Cap a la dreta o cap a l'esquerra? Doncs no ho sé. Bé, tu sempre has estat un home d'esquerres. Doncs som-hi. Sembla que el temps està empitjorant. Doncs no m'agradaria que comencés a ploure. Mira, una casa. És la primera que veiem des de fa estona. Tens idea d'on ens trobem? La veritat és que no. Estimada, això s'acaba. Oh. Tinc la impressió que ja hi hem passat per aquí. Tens raó, hem estat fent voltes en cercle. I a més sense benzina. Bé, fins aquí hem arribat. Meravellós. Això em recorda l'altre cop, que també ens va passar el mateix. Vaja, m'agrada que m'ho recordis precisament ara. Oblida-te'n. Què podem fer? Aquestes coses només ens passen a nosaltres. Va, home. Ja ens en sortirem. I com que no en teníem prou, ara, a més, comença a ploure. No hem de perdre el sentit de l'humor. Escolta, escolta. En aquella casa que abans hem vist recordo que hi havia un cotxe. Potser ens podran ajudar. I aniràs amb aquesta pluja? Algú va dir, si la muntanya no va a Mahoma, Mahoma anirà a la muntanya. Se t'acut res de millor? Esperar que deixi de ploure. Pot estar plovent tota la tarda. Crec que més val anar-hi al mas. No m'agrada quedar-me aquí sola. Dona, serà poca estona, ja ho veuràs. Au, dona'm el paraigua. Procura no mullar-te massa. Pensa en el reuma. No et preocupis. Aquelles idees que es van presentar en el seu moment amb manuals més o menys acadèmics. Per tant, ja et dic, soc totalment partidari del trasbàs i la relativitat dels gèneres.